L'aventura va començar dia 30 d'agost als Alps Alemanys. La idea de participar-hi venia d'enrere. Jo vaig ser un potser que li vaig proposar a Cati fer aquesta cursa perquè fa molt d'anys que me feia ganes. I tot d'una vaig dir que sí. La veritat és que jo som fàcil de convèncer, m'ho apunt de qualsevol cosa. Nanji té 43 anys i Cati 40. Són del Club Samilana, de l'Aró, i fa anys que es coneixen. Sabien que es compenetrarien bé en una carrera tan exigent, però el que no s'imaginaven és que farien podi en 7 de les 8 etapes i que acabarien terceres de la classificació general de 21 equips femenins. La veritat és que ha estat una gran sorpresa perquè bé, nosaltres en un principi l'objectiu era acabar i el primer dia de la carrera van sortir el nostre ritme i ja ens varen dir que anàvem terceres i clar, a partir d'aquí ja va ser com el segon dia segones i ja vàrem entrar en competició que en un principi no era la idea. Per les dues era la primera experiència en una carrera per etapes. Hi va haver moments molt bons i d'altres que no ho varen ser tant. El moment més crític va ser el dia penúltim, perquè ja vaig començar a córrer i ja me fa mal tot. El genoll és tibial i aquí sí que vaig dir, bueno, si he de seguir aquí així fins que acabi, no sé si m'hauré de retirar, però bueno, ho van superar. El que jo he tingut una mica de decepció és el tema d'estressat, perquè hi ha hagut per jo massa pista, massa poc terreny alpí. Així tot també he passat gust, hi ha hagut moments molt xulos, hem passat un port de muntanya amb molta de neu. El balanç és molt positiu i tenen ganes de fer una altra carrera per etapes, però com diuen, n'hi ha moltes per triar i no creuen que repetesquin aquesta Transalpine Run. Haurà estat senzillament un important punt de partida.